Hem volgut en aquest stand explicar tot el que estem fent des de l'àrea metropolitana, que tot el que estem fent per l'empresa, tot el que estem fent per l'ocupació en aquests moments, i evidentment hem posat un èmfasi en adaptar-nos a la situació que ha generat la Covid-19, una situació de pandèmia però amb greus afectacions socials i econòmiques, que l'àrea metropolitana juntament amb els municipis té la voluntat de treballar per sortir-se'n i perquè això acabi el més aviat possible. En aquest cas, la nostra presència avui és explicar per una banda el que fem, que hem de recordar que sempre ho fem pels ajuntaments, sinó tenir una relació perquè els ajuntaments es proveeixin els nostres serveis i puguin intervenir en els seus territoris donant recolzament a la ciutadania, tant buscant ocupació, tant creant una empresa, tant innovant, etc. Hem presentat el Hub Talent, que és la gran plataforma en obert per tots els innovadors, siguin persones individuals, siguin petites empreses o siguin grans empreses. El projecte més estrella que tenim en aquest moment és el Apropa'm, que el que fem és ajudar els ajuntaments amb projectes bàsicament doncs, relacionats amb tot el tema de la Covid. La innovació és no només econòmica i tecnològica, sinó també social. Per què és social? Perquè la innovació ha d'ajudar a millorar el dia a dia de la vida dels seus ciutadans.